Vostès tenen un problema i és un problema de coordinació, perdó, de descoordinació. Vostès ja fa mesos que estan de capa caiguda. Estan esperant el final del partit i no tenen ni ganes de pensar en temps de descompte. Han perdut la il·lusió, han perdut les ganes, han perdut la motivació. I això se nota en la gestió pública o no. I vostè diu, és que clar, l'Ajuntament està pagant, els serveis estan funcionant, sí. Com estan fent tot? El pressupost prorrogat? Mire, jo crec que és una qüestió de falta de voluntat. I és una qüestió de falta d'unitat en l'equip de govern. Li agradi o no? I el que no pot ser és que així, és que falta sang. Se nota que no hi ha sang en la vena de l'equip de govern. I al final, sí, és de veres. Les comissions informatives estan buides, venen buides. Les juntes de govern estan buides. Això funciona en el pilot automàtic. I a partir del dia 3 del mes que ve, que és un tema que plantejarem després, l'alcaldessa deixarà de tindre la dedicació que té actualment perquè tindrà noves ocupacions. I vostè sembla que això es dona exactament igual. N'hi ha pressupost fet, senyor regidor d'Hisenda, sí o no? El que no pot ser és que estem parlant del pressupost i així parlen tots menys el regidor delegat, senyor Roses. I jo crec que vostè s'hauria de fer valdre perquè la feina que me costa que està fent en el tema del pressupost o que ha fet en el tema del pressupost, n'hi ha companys seus que estan tirant terra per damunt i és una feina perduda. I ens sap mal posar-lo vostè en el compromís, però per damunt del seu problema, en els seus companys, està el problema de l'Ajuntament de Carcaixent i del poble de Carcaixent.